Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Vox Populi. Empezamos nueva temporada en este inicio de curso político y lo hacemos con el pleno ordinario del mes de septiembre. El primer punto del orden del día fue la modificación presupuestaria como consecuencia del aplazamiento del pago a bancos, fruto de las negociaciones llevadas a cabo por el Gobierno Popular con el Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas. De este modo, tal como explicó el concejal de Economía y Hacienda, Guillermo Barber, ese sobrante se podrá destinar a otras necesidades. Gracias a este aplazamiento en el pago, el sobrante lo vamos a poder destinar a recursos que a estas alturas del presupuesto se hacen necesarios, como pueden ser la dotación de una partida presupuestaria para facturas que no tenían consignación, y con esto lo que vamos a hacer es poder contabilizarlas y proceder a su pago, al pago de las facturas a los proveedores, una de las cuestiones más prioritarias que este Gobierno tiene por consigna. En segundo lugar, se va a poder consignar presupuestariamente para su posterior pago la cantidad necesaria, que en estos momentos es precisa y que en la actualidad no está cubierta, para poder hacer frente al pago a la sentencia de los trabajadores de los escoletes. También se va a aumentar una cantidad en la partida del plan de empleo, que tan y tan buen y tantos buenos resultados está dando a la ciudad y que está poniendo, pues bueno, una pequeña solución a uno de los principales problemas que tenemos hoy en día los ciudadanos de Gandía. Lo vamos a destinar a tres cosas fundamentales: al empleo, dotando una mayor partida al plan de empleo, que es uno de los principales problemas de nuestra ciudad. Estamos apoyando a los vecinos de Corea y del Chardinet. Gracias a esta modificación se van a poder iniciar las obras. Unas obras que los vecinos vienen reclamando de toda la vida. No llevan solo tres años, sino de toda la vida. Y, por supuesto, estamos dando la posibilidad de contabilizar facturas para proceder a su pago. Y, por último, estamos dotando la partida necesaria para poder hacer frente a una sentencia que irá directamente al bolsillo de las trabajadoras de los escoletes. Sin embargo, según el concejal de Compromís, Facún Puig, si el Ayuntamiento de Gandía fuera una administración normal, se debería pagar a los bancos y no engordar la deuda. En una administración normal, de un país normal, que ni això és un país normal, ni este ayuntamiento es una administración normal, esos diners serían destinados seguramente a minorar los créditos que ha de suportar o que está suportando este ayuntamiento. Pero así no. Así, vostès es riuen de la música i del tocaor i els acaben destinant, com no podia ser d'una altra manera, a incrementar el deute, a eixamplar el ja de per si enorme forat que deu aquest Ajuntament. I a què destinen vostès aquests diners? Es preguntarà el respectable públic que ens acompanya i que ens escolta. Doncs molt senzill. Per un costat, a tapar forats, no de coses necessàries, sinó d'aquesta forma tan particular que tenen vostès de gestionar, que allarguen més el braç que la màniga. Turno para la concejala socialista Ana García, quien apeló a la ilegalidad de esta modificación. Esta modificación de crédito, además, entre otras cosas, tiene algunas de aquellas ilegalidades que le dijimos que tenía su presupuesto. En el debate de presupuestos dijimos que el presupuesto era ilegal y usted me lo reconoció. Usted reconoció que el presupuesto del 2014 era ilegal. Y era ilegal porque no tenía la consignación suficiente para aquellos contratos que estaban vigentes en aquel momento y suscritos por ustedes. Y ahora, en un alarde de generosidad a una partida concreta como la de recogida de residuos sólidos, que ustedes habían disminuido respecto al año anterior en 5 millones, le ponen 425.000 euros. Mire, a esta empresa le deben ustedes más de 12 millones de euros. Déjense de tonterías y consignen lo que tienen que consignar. Pero para el responsable de Economía y Hacienda, los grupos de la oposición no apoyando esta modificación estaban votando en contra de cuestiones importantes como el empleo. Ustedes están votando que no al empleo. Ustedes están votando que no al Chardinet. Ustedes están votando que no a la calle Tosal. Eso es lo que están haciendo ustedes. Ustedes están votando que no a que podamos contabilizar facturas y poder pagarlas. Eso es lo que están haciendo ustedes junto con sus socios de 28 años de gobiernos, que son los únicos responsables de haber dejado esta ciudad más que quebrada. Miren, señora García, yo veo
que después de 8 años dirigiendo las riendas económicas sigue siendo una gran desconocedora de las cuentas municipales, al igual que hoy en día es el que se presenta como su gran predecesor, quitándole el sitio, no sé si con su consentimiento o no, y de su asesor, yo diría asesor desactualizado, que no sé si lo hace por desconocimiento, por estar desactualizado o si lo hace por mala fe. Mire, usted dice y habla de burla y de engaño. Lo dice quien dejó una deuda total a la ciudad de Gandía de más de 300 millones de euros. Lo dice quien gastó en cruceros, en centenarios, en tranvías, en proyectos megalómanos. Eran ustedes precisamente los que querían hacer un proyecto ahí con un parking que no se podía pagar, que no sabían ni de dónde iban a sacar el dinero para poder pagarlo, que llegó incluso, si no recuerdo mal, a adjudicarse. Y la empresa no encontró ningún banco que le diese dinero. Al contrario, nosotros estamos haciendo una inversión en empleo. La modificación presupuestaria salió adelante con los votos a favor del PP, los votos en contra de Compromís y la abstención del PSOE. Y cambiamos de asunto porque el Salón de Plenos también se convirtió en el foco de debate de la polémica reforma de la ley electoral. Escuchen a Vicent Mascarell apoyando la moción presentada por su grupo en contra de esta enmienda. Si bé és cert que ens sembla legítim que qualsevol partit, i en aquest cas el govern, pugui plantejar una modificació de la llei electoral, som conscients que estem parlant d'una llei orgànica que formalment és estrictament necessària una majoria absoluta per a modificar-la. Pot ser que tinga la justícia de la seva part i la legalitat, però en aquests moments no creiem que a aquestes altures el Partit Popular tinga la legitimitat moral per impulsar en solitari un canvi legal de tant de calat. Aquesta moció que es presenta a iniciativa d'aquesta proposta de modificació de llei electoral que vol presentar el Partit Popular no ho fa amb l'objectiu de millorar la democràcia ni de millorar els sistemes d'eleccions dels alcaldes actuals. El seu objectiu estrictament és fer trampa, canviar les regles de joc a última hora i facilitar que continuï governant un partit que a aquestes altures ja ha perdut la majoria social. Pensem que l'objectiu final d'aquesta llei electoral, com he apuntat abans, és únic, és mantenir-se en el poder. En aquests moments on el Partit Popular ha perdut, després de les últimes enquestes electorals i després de l'últim resultat, la majoria social pràcticament a totes les poblacions i ciutats del Partit Popular d'Espanya, l'única medida o l'única manera de mantenir-se en el poder és canviar les lleis. I jo em pregunto, quan s'ha perdut la majoria social, es poden canviar i utilitzar la majoria parlamentària per canviar les regles de joc? Es poden fer aquests canvis a 6 mesos d'eleccions? Sincerament, pensem que no. Miren, les lleis electorals no són lleis qualsevols. Si bé és cert que són lleis orgàniques i que, com he dit abans, formalment fa falta sols una majoria absoluta per modificar-les, les lleis electorals en aquest país, a l'estat espanyol, van néixer en plena transició. Van néixer en un moment molt crític i amb un ampli consens social. Y en contra también se manifestó Compromís per Gandía. Estos son algunos de los argumentos que esgrimió su portavoz Lorena Milbaques en su primera intervención. No hi ha dia que passe que no escoltem parlar uns i els altres de la modificació de l'actual llei, el règim electoral, pel que fa a les eleccions municipals, una modificació que des del Partit Popular pretenen justificar com una mesura de regeneració democràtica, s'omplin la boca parlant de regeneració democràtica, i per contra l'únic que busca és, com ja he dit abans, la perpetuació en el poder dels grups majoritaris, siga com siga i a costa del que faça falta. I és que després de les eleccions europees, jo crec que s'ha evidenciat de forma claríssima la pèrdua de la pràctica totalitat d'aquesta majoria social de la que els agrada parlar, així com també ho demostren la pràctica totalitat de les enquestes sociològiques que per ahir van circular, aquesta fi del bipartidisme i amb ella la d'aquest sistema d'alternança en què ens trobem instal·lats actualment. I això a alguns els fa molta por, moltíssima por. Tanta por que en escoltar que el govern del senyor Rajoy ha decidit aparcar la proposta d'elecció directa dels alcaldes d'aquest debat de reforma electoral, sembla que a més d'un els ha fet esborronar-se de forma considerable. D'ahir l'aparició fa uns dies d'alguns tuits molt curiosos de l'alcalde d'esta ciutat,
en veure perillar aquesta supremacia electoral de la que gaudeix en aquests moments i la presentació avui també d'aquesta moció per part del Partit Popular. Perquè parlar de regeneració democràtica i de voluntat dels ciutadans, que tant els agrada dir a vosaltres, a vostès, no és parlar del que vostès parlen, no és parlar d'abaixant els tants percents per obtindre majories, és parlar de propostes totalment oposades al que vostès diuen. És parlar, per exemple, d'un canvi d'aquesta fórmula d'assignació de regidors, aquesta llei d'Hondt, que tant parlem, que premia les llistes més votades i castiga les minoritàries, és parlar d'eliminar la barrera del 5% necessari per optar a tindre representació que deixa fora moltíssimes vegades opcions que sí que l'obtindrien amb un sistema més proporcional, i és parlar de la necessitat de llistes obertes. Ahir sí que parlem de que la ciutadania té tota la voluntat i té tota la possibilitat de triar allò que volen, i a vostès això no els agrada. Per això avui nosaltres, i veient la moció presentada pel Partit Socialista que demanava rebutjar aquesta modificació de la Loreg presentada pel Partit Popular, estem d'acord. El que nosaltres ens dona igual és que es plantege 6 mesos abans d'acabar la legislatura o no. El que volem és que se'n parli. Por su parte, el portavoz popular Víctor Soler defendió la reforma de esta ley electoral porque dijo, responde a las demandas de la ciudadanía. Además, y respecto al debate acerca de si es o no el momento, por encontrarnos ya a pocos meses de las elecciones, el popular manifestó que el último año de legislatura es igualmente válido para llevar a cabo propuestas. De lo contrario, dijo, serían meses perdidos. En la moción que presenta el Partido Popular, lo que hacemos es proponer una medida que nosotros siempre hemos defendido y que creemos que la mayoría social de la ciudadanía siempre lo ha hecho, que es que el alcalde en un municipio sea elegido por los ciudadanos en la urna y no sea elegido por los partidos políticos en un despacho sin saber qué departamentos, qué intereses, qué prebendas o a quién se hace alcalde a cambio de qué. Esa es la cuestión fundamental, dotar de transparencia al sistema electoral y que sean los ciudadanos los que tengan el poder con su voto de elegir el alcalde. Esto no es nuevo, como digo, es una iniciativa que se ha incluido en varios programas electorales del Partido Popular a nivel nacional y que llevamos haciéndolo desde 2003 también en las últimas elecciones legislativas al Parlamento español. Es una medida que va a redundar en una mayor transparencia de cara a los ciudadanos, porque los partidos políticos nos obligaremos, algunos ya hace muchos años que lo hacemos, siempre lo hemos hecho, pero otros no, los partidos políticos nos obligaremos a explicar dónde va a parar nuestro voto, qué programa va a defender el voto del ciudadano y a qué alcalde, a qué candidato se está votando. Y así, de una vez por todas, poner punto y final a esos pactos postelectorales que tantos engaños han deparado en los ciudadanos. Con esto no significa que los partidos políticos no puedan establecer coaliciones, pero que lo hagan cuando los ciudadanos piden, que es antes de las elecciones, para que no se engañe a nadie y para que todo el mundo sepa qué candidato vota y qué programa político vota. Yo quiero recordar que en esta ciudad ya padecimos algo parecido en el año 2003, cuando ninguno de los candidatos fue alcalde. Fue alcalde una persona que no se presentaba de cabeza de cartel y que el Partido Popular, con una mayoría, no pudo gobernar porque algunos se repartieron no sabemos qué. Debemos acabar con ese fraude electoral. Debemos acabar con el fraude electoral que supone que algunos alcaldes en este país sean alcaldes solo con el 8% de los votos de sus vecinos. Eso es un fraude electoral y con eso hay que acabar porque eso al final redunda en una mayor desafección. Decir que no es el momento, pues bueno, me dirán ustedes, si el último año de legislatura no se pueden tomar medidas porque es el último año de legislatura y veremos quién gobierna después, pues es tirar todo un año por la borda. Siempre es momento de llevar adelante reformas que piden los ciudadanos, siempre es momento de ejecutar políticas necesarias y siempre es momento para hablar, debatir lo que es positivo para el conjunto de la ciudadanía. Dicen que beneficia al Partido Popular. Miren, no, esta es una ley, es una reforma que lo que hace es que el partido más votado, el candidato más votado, sea alcalde y gobierne. El decir eso presupone una incapacidad manifiesta de ganar unas elecciones, porque igual que en algunos sitios podría beneficiar al Partido Popular, en otros, como en Andalucía, podría beneficiar al Partido Socialista, en Cataluña podría beneficiar a Esquerra Republicana o en el País Vasco a Bildu. Ese argumento no es válido, es un argumento falaz. Esa ley beneficia a los ciudadanos, porque en definitiva su voto irá directo a la representación que luego se pueda dar en el Pleno.
El concejal socialista Vicent Mascarell puso el foco en la diferencia entre elección directa de alcaldes y que gobierne la lista más votada. Asimismo, Mascarell insistió en que no se puede abordar esta cuestión a pocos meses de las elecciones. No es el mateix la elección directa de alcaldes que gobierna la lista más votada. Los socialistas presentaron en el seu moment y obriren el debate. Pensem que és necessari i convenient d'abordar un sistema on es produïsca l'elecció directa de les alcaldies. Sí, però això no és el mateix que qui governi la llista més votada. L'elecció directa dels alcaldes té els correctors, que és el règim parlamentari. Efectivament, podríem discutir si n'hi ha una o segon volta. El que vostès plantegen, o el que vostès valen posar damunt la taula, és l'elecció directa de l'alcalde, que és una cosa substancialment diferent. Més enllà d'entrar en el fons, que quan vulguin abordem el fons de la qüestió, però els socialistes continuen pensant que no se poden canviar les regles del joc, afavorisguen a qui afavorisguen a 6 mesos d'eleccions, en ple partit i si no hi ha un consens polític. No es poden canviar les regles de joc, i menys unilateralment per un partit com vostès, que tots som conscients de que s'ha perdut la majoria social. La portavoz econacionalista insistió en otras medidas de regeneración democrática, como la eliminación de la barrera del 5% que afecta a las fuerzas minoritarias. Parlen vostès d'altres qüestions de regeneració democràtica que ni tan sols nomenen. És que vostès sols parlen d'elecció directa d'alcaldes. Però per què no parlen vostè d'eliminar la barrera del 5%? I així no donaran opció a altres forces polítiques que a lo millor en compte d'un 8 en tindran un 50? I vostès no volen deixar-los que entren. Per què? Perquè tenen por, molta por a perdre la majoria absoluta i a perdre aquest bipartidisme i aquests anys d'alternança que ara tu i després jo. I sap què passa, senyor Soler? Que vostès es presenten en un programa a la ciutadania, un programa electoral, que després incompleixen sistemàticament, si és que enganyen sistemàticament a la ciutadania. Per a què volen dir que els programes electorals més votats són els que després, si després el passen pel forro, el programa electoral? Deixen que la ciutadania siga suficientment intel·ligent, perquè un 60%, senyor Soler, és més, fins ara, que un 40%. I un 60% de gent que voltra altres opcions, que no és la del Partit Popular, tenen tot el dret del món a després també poder decidir sobre la gestió de la seva ciutat. Sent alcaldes o sense ser alcaldes, però podem participar en la vida diària d'aquesta ciutat i en el benefici de la qualitat de vida dels seus ciutadans, que per això reben el 60% i no el 40% com reben vostès. Declaraciones las de la oposición que para el portavoz popular demuestran que PSOE y Compromís lo único que aspiran es a perder las elecciones. Además, Soler aclaró a Milbaques que efectivamente un 60% es más que un 40%, pero que ese 60% de los ciudadanos no les ha apoyado ni tampoco ese 60% se puede interpretar como votos en contra de un partido, ya que la gente, dijo el popular, vota a favor de una agrupación y no en contra de otra. Un 60% es más que un 40%, sí, pero no es un 60%, porque usted no tiene un 60% de los votos. La gente no vota para tirar a alguien de la alcaldía, la gente vota a favor de un proyecto político. Y si la gente quiere votar a favor de alguien, tiene que votar ese partido, punto. No interprete usted la voluntad de la ciudadanía, porque no usted no es, evidentemente que no. Por eso pedimos que sea alcalde la persona que más votos ha tenido. Ustedes quieren formar una coalición de perdedores y poner en esa coalición, al frente de ella, al tuerto entre los ciegos. Pues mire, no, esto se tiene que acabar, esto se tiene que acabar y se tiene que dar transparencia a esa gestión. Señor Mascarell y señora Milbaques lo han dicho, dicen, ustedes han perdido la mayoría social. Pues si hemos perdido la mayoría social, ¿por qué tienen tanto miedo a esta reforma electoral? Ganarán las elecciones de calle. A ver si es que no hemos perdido esa mayoría social. A ver si es que ustedes continúan siendo solo 2 concejales de un total de 25. Miren, hay que tomar medidas para que la ciudadanía tenga mayor credibilidad de los políticos. Y hay que tomar medidas en las que la inmensa mayoría de partidos políticos están de acuerdo, o ahora o antes, porque leo textualmente, la elección directa de los alcaldes es garantía de una mejor gobernabilidad, de una mayor identificación del alcalde con los electores y, en fin, de un reforzamiento del ayuntamiento como institución destinada a proporcionar servicios a la ciudadanía. Partido Socialista 2004. ¿Qué ha pasado, señor Mascarell? Que ahora, como no nos van bien las encuestas, va a ser que no. Pues mira, va a ser que sí, y va a ser que es necesario hacer todas estas cuestiones. Y si antes era bueno, ahora es mejor. Queda más que patente que a lo único que aspiran ustedes es a perder las elecciones. Es su único objetivo. No confían en ganar. En la vida lo han hecho.
La votación del PP y del PSOE no sorprendió. Votaron a favor de sus mociones y en contra de las del otro grupo. Por su parte, Compromís se abstuvo de la de los socialistas y votó en contra de la de los populares. Y de una moción polémica a otra no mucho menos, la presentada por el PP, aprobada con sus únicos votos a favor y en defensa de la autonomía de los valencianos frente a los ataques e intromisiones del gobierno catalán. Parlem de coses molt concretes, com referir-se a la comunitat valenciana amb noms que no tenen cap cabuda legal ni existeixen en cap lloc, el no reconeixement de les nostres senyes d'identitat pròpies o incloure el nostre territori dins de la malaltissa idea dels països catalans. I el més preocupant de tot és que aquestes actuacions es realitzen per part d'institucions públiques servint-se de pressupostos públics, és a dir, dels diners dels contribuents, de tots els ciutadans catalans. I, a més, se subvenciona amb diners públics a organitzacions i associacions que, radicades a Catalunya, el que és pitjor, a la comunitat valenciana, es dediquen a atacar les nostres senyes d'identitat valenciana i a tergiversar la nostra realitat històrica. Aquestes actituds demanen, així no ho entenem des del grup popular, una resposta ferma per tal que tots els partits polítics, les institucions i els organismes treballem en la línia en la que s'ha expressat la immensa majoria de ciutadans de la nostra comunitat. Nosaltres, els valencians, des de l'aprovació del nostre estatut, tenim capacitat d'autogovern, tenim capacitat de regular-nos per nosaltres mateixa, tenim capacitat per a dir quina llengua parlem i com denominem el nostre territori. I això ho vam fer ja fa molts anys, i això és un consens majoritari de la ciutadania valenciana. Per això, en el que demanem, bàsicament en aquesta moció, és una cosa, respecte. Respecte cap a la nostra identitat pròpia com a poble, respecte cap a les nostres senyes d'identitat, cap a la nostra història i sobretot cap al nostre marc normatiu vigent. Un marc normatiu, unes lleis que són fruit de la voluntat popular expressada a través de les eleccions. Este respecte necessàriament ha d'anar de la mà de la fi de les intromissions catalanes en assumptes que afecten única i exclusivament a nosaltres, a la comunitat valenciana. Parlem d'iniciatives parlamentàries o institucionals, així com la fi del finançament públic cap a totes les organitzacions que tant a Catalunya com al nostre territori promouen aquestes actituds. Ens agradaria de veritat comptar amb la col·laboració dels partits de l'oposició, perquè en definitiva tots els que estem ací, els 25, som representants públics triats per el poble valencià per a defendre els seus interessos. De obsesión tachó el econacionalista Puig la actitud de los populares. Obsesión, dijo, basada en el simple interés. Lo de vostès és una obsessió malaltissa, apta per a ser tractada per psiquiatres. Encara que, pensant-ho bé, més que això, és una obsessió basada en el simple interès. Una obsessió a la que no li importa destruir les relacions humanes per tal d'aconseguir un suposat benefici electoral. A vostès, la cultura valenciana és la porta ben fluixa. Vostès només se'n recorden de la llengua dels valencians si poden treure un resquit en forma de vots, millor encara. Deu ser dur basar tot l'ideari d'una força política, la seua, en l'odi irracional als habitants d'una altra comunitat autònoma. Deu ser ben dur fonamentar l'acció i l'estratègia política a construir fantasmes bastits a partir de l'animadversió serril contra els catalans. Deu ser ben dur voler traure benefici polític, encara que sigui a canvi de vomitar tot l'odi que poden acumular contra persones amb les quals hi ha lligams culturals i polítics. Hi ha gent que no entén les raons que justifiquen l'èxit del moviment independentista entre els catalans. Bé, doncs possiblement una part d'aquest èxit es basa en la percepció que tenen aquestes persones o part del poble català de l'existència d'un odi visceral de part dels espanyols, un odi que el PP s'encarrega dia a dia de fomentar, d'impulsar i d'alimentar amb mocions com la que ara es presenten. I el socialista Vicent Mascarell asseguró estar cansado de que el PP dé lecciones de valencianismo. No vaig a perdre ni mig minut a contestar esta moció, perquè ja sembla ser un clàssic, no?, que quan s'acosta el 9 d'octubre aprofiten vostès les vespres per a dir-nos qui són bons i dolents valencians. Estem farts que quan s'acosta el 9 d'octubre comencen a donar-nos lliçons de valenciania. Estem farts que quan s'acosta el 9 d'octubre ataquen a qui no pensa com vostès.
ataquen a qui estima este país d'una forma diferent, realment estem farts, o sea, i a vegades asquejats, no? de com utilitzen d'aquesta forma els valors, la llengua, el país, la història. Socialistes no anem a entrar en aquest joc. En qualsevol cas, vull acabar la meva intervenció amb una reflexió, una contradicció paradògica. Si no permeten les intromissions dels catalans cap als valencians, per què vostès en la mateixa moció plantegen un intervencionisme en allò que volen els catalans? No? És una moció plena de contradiccions, però el pitjor és una moció que, més enllà de la vessant electoralista interessada que es caracteritza, és una moció que com sempre, persegueix l'odi, buscar l'odi entre valencians. I això, sincerament, i acaba això, estem fas també de que busquen la confrontació. Soler aseguró que los populares no tienen odio a nadie y lamentó que a los socialistas y a los econacionalistas les cueste decir sin complejos que son valencianos. País valenciano existís. Quant antes ho assimile, millor. Serà millor per a vostè, serà dur. Serà dur perquè tota la vida vivint una mentira deu de ser dur. Però País valenciano existís. Així existís Comunitat Autònoma Valenciana. De veritat, assimileu, penseu i si vivirà més feliç. Odi cap, odi cap. Nosaltres no tenim odi cap a ningú habitant de la comunitat autònoma que siga d'Espanya. El que passa que cada un és a casa i Déu en la de tots, perquè així tenim, com dic abans, unes institucions d'autogovern i som majorets per a dir i per a regular-nos i per a fer les polítiques que creiem convenient. Ningú mos té que dir com tenim que legislar i com tenim que denominar a la nostra comunitat autònoma. El que passa que vostè odi, no, però amor moltíssim cap a aquesta idea dels països catalans que el seu partit ha defès fa no res a la Diada Independentista Catalana on destacats membres del bloc estaven en aquesta diada i no precisament defendent Espanya, sinó la idea dels països catalans. Això ho han inventat vostès. Per tant, no diga que no és cert. Tant es costa dir sense complexos que són valencians, que defenen esta terra, que defenen l'Estatut d'Autonomia aprovat per el 90% dels valencians. Tant es costa dir tot això. Mire, vostè a vegades ens diu que només ens sentim nosaltres valencians un dia a l'any. Ja voldrien els nostres ciutadans que vostès foren valencians almenys un dia a l'any, perquè en definitiva el que són súbdits catalans els 365 dies de l'any. I això és el que no es perdona, perquè en definitiva no treballen pels interessos d'esta terra. Respecte al Partit Socialista, doncs mira, estic absolutament convençut que molts dels actuals regidors que estan ahí apoyarien esta moció, recolzarien esta moció, però que la deriva més radical i més independentista del Partit Socialista és la que mana, sobretot perquè vostès no depenen de vosaltres mateix, de vostès, sinó depenen precisament de partits com el Bloc que propugnen un nacionalisme excloent. En aquest sentit, jo destacaria que el seu és un partit que va votar en el seu moment un estatut d'autonomia que dia que la nostra llengua era el valencià, que dia que la nostra comunitat es deia Comunitat Autònoma Valenciana i que definia la senyera com la nostra bandera. Això ho van aprovar vostès quan governaven en la dècada dels 80 i després en la reforma de l'Estatut. Què passa? Tenen vergonya de dir el que són? Tenen vergonya de defendre el que van aprovar en el seu moment? Tenen vergonya de dir que parlen valencià? Polémica en estas dos mociones, pero eso sí, consenso en otras dos debatidas en este pleno. En concreto, la presentada por el Grupo Municipal Socialista solicitando un debate sobre el calendario escolar por su incidencia en el turismo y en la enseñanza. Y unanimidad también en la moción presentada por Compromís para mejorar las ayudas económicas destinadas a paliar los efectos del veto ruso a las importaciones europeas de productos agrarios valencianos. Y hasta aquí el pleno del mes de septiembre. Yo les emplazo a una nueva edición de Vox Populi. Gracias por estar ahí y muy buenas noches.